saps com funciona el tema de la formació de pares que es fa cada any? Bueno, la formació de pares fem, bueno, fem la reunió que fem al principi de curs normalment, no? Llavors ens planteja pues, uns temes i nosaltres, bueno, entre tots, fem tota una sèrie de temes a abordar i al final escollim els pares un i els monitors ens proposen uns dies i al final acabem xerrant i acabem... No sé.